Si fa un horror que érem aquí, i ja fa un any de tot allò, més tot això, i ja fa un any que la ballem. Sí, ja fa un any que ve aquell temps, que torna el temps que vam deixar a mig camí, hivern trencat, camí estroncat, bon temps malmès, temps escapçat, i ja fa un any, que farà un any, que està morint, passant com pot, agonitzant, any de traspàs.